El ple ordinari del mes de setembre va ser l'últim pel portaveu d'Alternativa Ciutadana de Rubí. El regidor Agustí Martínez, que ja va anunciar abans de l'estiu que retirava de la política institucional, va assegurar que continuarà vinculat a la política de proximitat, aquella que es fa des de les entitats i les associacions. Precisament, el fins ara regidor va reflexionar sobre la desafecció política. Senyora alcaldessa, equip de govern, regidors del ple, funcionaris de l'Ajuntament, tots som treballadors al servei del poble i, per desgràcia, en moltes ocasions no ho semblem. Potser és per això que els ciutadans cada vegada senten més desafecció i més distància dels representants polítics de nosaltres els presents. Sembla que ens oblidem d'ells una vegada finalitzat el recompte de vots i fins als quatre anys no ens en recordem. Hem d'escoltar sempre amb humilitat a les persones els hem d'ajudar en tot el possible i, si no és possible, també s'ha de dir, però sempre amb la veritat per davant. Per a Martínez, els polítics locals s'han de comprometre amb la seva ciutat més enllà de les sigles dels seus partits. Però el que no és de rebut és que decisions que afecten al benestar, a la qualitat de vida, al treball, als serveis bàsics dels ciutadans, pel fet de procedir del partit matriu, no siguin criticades a nivell local si aquestes són perjudicials pels ciutadans que ens han escollit. Hauríem de ser valents i dir amb veu alta, no estem d'acord. No volem l'aplicació d'aquestes mesures pels ciutadans de Rubí quan es perjudiquen. I no a l'inrevés, de tal forma que la sala de plens, a vegades, es converteix en un miniparlament on, segons sigui un o altre govern de torn, els representants a nivell local només fan que justificar les mesures preses. Els governs, ja sigui a Barcelona, a Madrid o a Estrasburg, també trobo a faltar facilitats per conèixer el funcionament de la maquinària municipal. Encara no s'ha fet una eina accessible i pública on els ciutadans puguin conèixer qui són els responsables de les diferents àrees i quines són les seves atribucions. Fet que si és possible a la Generalitat i no a l'Ajuntament, on hauria de ser més senzill. Aquesta transparència la vaig demanar en un principi i encara no s'ha pogut resoldre. El Rubinenc va rebre compliments de l'alcaldessa i la resta de portaveus que van destacar el seu compromís i la seva tenacitat, especialment en temes de medi ambient i territori. Hem de dir que és un ciutadà compromès amb temes mediambientals, sobretot, però també amb la seva ciutat. Ja ho era abans, eh, ho ha estat aquests dos anys i segur que ho continuarà sent. Ara, des de, des de la societat, des de les entitats, des de les associacions de veïns. Estic segura que molts temes, no fa falta dir quins, perquè alguns ja ho saben tots, segur que continuarà eh, amb altres companys i companyes que estan treballant en aquest tema, eh, continuarà treballant perquè surti bé i per bé de la ciutat i per aquest tema. Crec que la ciutat ha d'agradir moltes coses. Crec que els veïns i veïnes de Can Carreres, jo sí que ho diré, de que en carreres urbanitzacions et deuen personalment a tu molta feina i d'haver posat el nas al lloc on el nas diguéssim no seria el millor lloc on posar per molts motius. I jo ara estava intentant recordar coses concretes no? I, i ara m'ha vingut a la, a la memòria una que ja s'ha convertit en normalitat però recordem que abans teníem gots de, de, de plàstic i que en un ple va ser ell mateix que va portar gors de vidre pels regidors perquè entenia que s'havia de donar exemple des d'aquí també en temes de sostenibilitat. No? En aquests dos anys hem compartit moments curiosos, moments interessants, moments de tota mena, però de tots en guardarem record i d'això sé que n'estàs ben segur. Posats a valorar com ens han anat les coses a tu i a nosaltres, direm que han estat dos anys enriquidors, ja que hem debatut, hem discrepat, però sempre ho hem fet amb el clar objectiu comú de beneficiar la ciutat de Rubí. Té una qualitat que aquí s'ha destacat, cadascú li ha, li ha, donat un nom, però jo diria que és aquella que, que fa bo aquell refrany de qui la sigui, la persigui, la consigue». Doncs aquest és l'Agustí, qui, defineix, qui defineix aquesta dita. No? Chale de menos jo, personalment, les comissions informatives sobretot en els temes de territori i temes medioambientals. Si Agustín, a ratos martillo pilón, a ratos pepito grillo, i pam, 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 pam. A partir del proper ple, Falet Bosch serà el nou regidor de Serra. Adeu a tothom i bona feina. Gràcies.